La immunoterapia no consisteix en una altra cosa que en fer que l'exèrcit que tenim nosaltres en el nostre propi organisme, que és l'exèrcit de les cèl·lules immunes, lluitin contra la malaltia. Això és una cosa que es coneixia de fa molt temps, que realment el sistema immune pot lluitar contra el càncer i a vegades inclús pot evitar que apareixi el càncer. El que no sabíem és com activar aquest sistema que moltes vegades s'havia quedat adormit. I avui en dia tenim molts medicaments que han fet que aquest sistema es pugui despertar. Malauradament això encara no passa en tots els malalts ni amb totes les malalties i amb això estem investigant molt, però sí que hi ha un grup de malalts amb tumors com per exemple el melanoma, el càncer de ronyó, alguns càncers de pulmó, i altres que s'estan incorporant que realment es beneficien d'aquests tractaments i això avui en dia doncs, estem eh, molt satisfets perquè realment suposa una nova manera de tractar el càncer. O sí sigui que és veritat que encara queden molts altres tumors en els quals eh, no solament passa que el sistema immune estigui adormit sinó que el sistema immune no reconeix el tumor i estem desenvolupant eh, estratègies d'investigació precisament perquè aquests tumors comencin a reconèixer el tumor com un, com un teixit aliè i que, per tant, les cèl·lules immunes infiltrin el tumor i facin que, que, que hi hagi una lluita per eliminar les cèl·lules malignes. Això, com deia abans, encara està en fase d'investigació, però som molt positius en el sentit que pensem que això realment es podrà incorporar com a altres maniobres estratègiques de tractament de la malaltia en el futur.